Ha estat un inici de temporada complicat per diversos factors, però l'Iversol Club Bàsquet Tarragona comença a trobar el camí correcte. Contra el Palmer, Mallorca va arribar la primera victòria del curs. Els de Noé Monroy van aconseguir-la a la setena jornada i va ser fruit de la progressiva millora en múltiples aspectes. Primer, el CBT va millorar l'arrencada dels partits i després els tarragonins han anat afinant la defensa en les segones meitats per tal d'evitar parcials desastrosos que enterraven qualsevol opció de victòria. Un dels pròxims reptes per als de blau serà millorar l'aportació ofensiva de la banqueta. En línies generals, Noé Monroy ha donat força protagonisme i minuts al quintet inicial, que ha carregat amb el pes anotador. En aquest sentit, la banqueta ha de sumar més en atac, perquè dels 461 punts que du el CBT enguany, només 125 provenen de jugadors que no han sortit de titulars. Això és tan sols un 27% del total. I és un percentatge que compta amb dos pics particulars, dos partits en què un jugador que sortia des de la banqueta va tenir una actuació destacada. Contra el Salou, Usman va fer 13 punts, en total 33 punts des de la banda. Aquell dia van ser el 46,5%, quasi la meitat de l'equip, un percentatge pràcticament idèntic al del partit contra el Sant Antoni. 30 dels 65 punts van venir de refresc. Aquell dia, Ferran Torres se'n va anar fins als 19. La realitat, però, és que fora de casa costa molt més, que la banqueta no té en abundància. Per exemple, en la victòria d'aquest cap de setmana a les Balears, els de Noé Monroy només van fer un 13,4% de punts amb jugadors no titulars, 9 de 67. El percentatge més baix l'hem de buscar en la visita al filial del Gran Canària. Aquell dia, els suplents del CBT només van fer 7 punts, menys d'un 10% del total. Contra el Palma i l'Alginet, les estadístiques van ser millors, però no prou per guanyar.